Pues davant la proposta de que el que ens correspon ara és la moderació salarial i continuar asfixiant i baixant el sou dels treballadors, jo crec que aquesta recepta ha sigut experimentada i ni som més competitius, ni hi ha més empleo, ni més riquesa, ni res eh, del que puguem presumir. Per tant, hi ha que situar-se en un altre prisma. Crec que la dignificació dels salaris farà possible el consum, la demanda interna, que hi hagi més comandes, que els negocis funcionen, que hi hagi més contratacions i que la cadena, la roda de l'economia, torni a reactivar-se. Crec que aquesta és la, la sortida positiva i digna i la recepta adequada d'una crisi que encara queda pilotada per uns plantejaments neoliberals, eh, radicals i dogmàtics que ens porten a continuar eh, fomentant la desigualtat i no hi ha cap societat pròspera. No es pot fer res important, res gran en la vida i en la societat des de plantejaments que consoliden la desigualtat de les persones.